Com esteu cap de setmana amb variabilitat i més res de ruixats a mesura que vagi avançant? De moment aquest divendres al matí pot haver-hi algunes pluges febles en sectors de la Costa Daurada, Terres de l'Ebre, també al sud de les Balears, però a mesura que avanci la jornada les clarianes aniran guanyant terreny o els núvols seran com a mínim més esqueixats. De cara a dissabte tornem a parlar d'un dia amb més núvols que no pas estones de sol. Hi ha diferents escenaris segons el model que es consulti de previsió. La veritat és que el tret en comú que tenen tots els models és que el dia serà insegur a la costa i pel litoral, amb risc de ruixats irregulars que podran aparèixer gairebé en qualsevol d'aquestes comarques. En canvi, a l'interior serà més baixa aquesta possibilitat de pluja i al Pirineu també ruixats més aïllats. De cara a diumenge, com més avanci la jornada, més augmentarà la possibilitat de pluges. A la tarda i vespre esperem que puguin afectar gairebé qualsevol comarca, especialment Pirineu, Prepirineu i algunes comarques interiors. Tot això amb temperatures més baixes, especialment a les comarques de l'oest i de muntanya. Acabem aquí, com sempre, amb un parell de les vostres fotos.